quan li diuen tens càncer. Va dir, Quique, la mare té càncer. Com que has de canviar la teva rutina i enfocar-la a la teva mare, vulguis o no. Sempre quedarà, no, en la ment de sortiré d'aquesta. I mama, estàs bé? I ella sempre diria, sí, estic bé, Quique, tranquil. Un petit tumor pot ser un problema molt gran en el teu cos. El teu cos és qui decideix quan pots tenir o quan no pots tenir. Hola, benvinguts a Veus contra el silenci. Abans de començar el nou episodi, us volem recopilar com vam entrevistar una persona que va tenir un familiar amb càncer de mama. Li vam preguntar com era la situació a casa, quins van ser els sentiments i com ho van suportar. I avui, en el segon capítol, us parlarem de com es detecta aquest càncer de mama i com pots saber si tens o no. Primerament, hauries de fer una autoexploració, que bàsicament una dona o un home també pot saber què li passa al seu cos o tot, perquè clar, estem acostumats a saber i quan ja passa alguna cosa que no és normal, ja estàs atent a lo que pot passar. Com tu et poses i et dutxes o fas els teus esports o qualsevol cosa, també és molt important també investigar dins de tu i què et pot passar i per què aquest tipus de coses. I bé, com us estàvem explicant, avui explicarem com pots tu saber que tens càncer o que tens un tumor venir o no venir. I bàsicament t'has de palpar, has de fer una exploració al teu cos perfectament. I avui us hem portat, sona graciós, però us hem portat una pilota per explicar més o menys com t'has de palpar i com has de saber que tens un tumor. Bàsicament farem en compte en dones, en homes és més fàcil que dones, perquè les dones, com ja sabem, hi ha diferents tipus de pit, hi ha el pit gran, el pit petit i molts hi ha al món. I avui tenim només una petita pilota, però amb aquesta pilota us intentarem explicar més o menys com ho has de detectar. Bàsicament farem que això és un pit i tu bàsicament una vegada al mes o una vegada cada 2 mesos has de fer una petita exploració i hauries de començar a tocar-te el pit. És a dir, aquest és el pit i hauries de fer així i tocar des d'aquí fins aquí. I si trobes alguna cosa que no és comú, com per exemple un petit tumor o un voltet que diguis, hòstia, això no és normal, allà és quan has de saber que alguna cosa no va bé al teu cos i és quan ja acudeixes als metges. Però encara no pateixis, perquè encara no saps què tens realment, només has detectat la petita cosa. Ara és quan ve l'altra part, que és anar al metge i saber què tens. I això ho explicarà la meva companya. Ara la meva companya us ha explicat com detectar un tumor. Ara jo us explicaré com analitzar-lo al laboratori, etc. Com una prova d'imatge mostra alguna anomalia, el següent pas és la biòpsia, que consisteix en extreure un petit teixit i després analitzar-ho al laboratori. Hi ha 3 formes de fer-lo: amb l'agulla fina, gruixuda o directament a la cirúrgica, depenent de l'ocasió. El resultat de la biòpsia permet saber si és un tumor greu o no i, en cas de càncer, saber quin tipus de cèl·lules el formen i el grau d'agressivitat. Aquest tipus és clau per saber quin tipus de tractament fer i quin és el millor per a la persona. I també volem parlar d'un tema molt important, que abans que tot això passi, és molt important tenir una prevenció precoç, perquè si tu no prevens abans de que això empitjori, pot ser molt pitjor. I per això és millor prevenir abans que tard i anar a fer-te una consulta o el que sigui, perquè un petit tumor pot ser un problema molt gran en el teu cos. I per finalitzar, volem dir que la prevenció és el primordial per sobreviure, és a dir, no volem que la gent pateixi més del compte. Per això, si us plau, si tu sents que alguna cosa va malament amb el teu cos, no dudis en trucar al metge i demanar una cita o qualsevol cosa, parlar amb el teu metge, però la prevenció és el primordial en aquesta vida. Si no prevés de tu mateix, no tindràs
coses bones a la vida, o per si dir-ho. I aquí tenim el número de compte si voleu aportar alguns diners, ja que 1 euro ja pot salvar alguna vida, i esperem que sigueu bones persones i aporteu alguna cosa. I tant. Adeu!